Una visita tot estranya. El pom m'ha deixat totalment moll. Ei, escolti, què ve a ser aquesta manera de conduir? Quin conductor més mal educat! Mira, és aquell cotxe. Sí que l'és. Com si fossis a casa teva. Gràcies, moltes gràcies. Saps que fa 20 anys des que ens vam veure per última vegada, te'n recordes? Caram, 20 anys? Doncs no ho recordo. Segur que no et recordes de mi? Sí, home, sí, fes memòria, de l'escola primària. En Cato? Oh, no. Vinga, pensa-hi. Ho sento, no ho sé. Molt bé, sóc en Yamamoto. Ah, Yamamoto, quant de temps sense veure't. A què et dediques actualment? Estic en el negoci de les caixes fortes. Per cert, tu entens de caixa forta? No, no en tinc. Doncs n'hauries de tenir una, home. I per menjar? De seguida. No em diguis. Començo a tenir gana, mare. Espera una miqueta més. Soparem tan aviat com se'n vagi l'amic del teu pare. Comoda, doncs, hem de trobar alguna manera de fer que se'n vagi aquest individu. Si no soparem tard, a Tori no se t'acut cap idea? I tu, que tens cap idea? N'estàs segur, Shishimaru? Sí. Oh, Shishimaru, què et passa? Què fas? Shishimaru, Ets un gos molt dolent! Tranquils, no passa absolutament res. Vine aquí, bufó, beu una mica. Ui, no et sembla de molt bona raça, aquest gosset? és de família ninja. Ostres, un gos ninja us devia costar molts calés. Ah, és el nostre tresor. En Shishimaru per nosaltres no té preu. Però menja tant que ens costa una fortuna mantenir-lo. Tori, què pretenia en Shishimaru fent el cafè? Suposo que devia pensar que si s'ho menjava tot el convidat del teu pare se n'aniria. Ei, què és això? A veure, aquesta de la fotografia potser és la dona del convidat. Ja ho tinc. Ara t'ensenyaré com podem fer-lo fora. Veig visions. Però què passa? Vaig al bany. Me'n vaig d'aquí. Adéu, fins a un altre. Ho sento, han estat els nens i les seves bromes. Hattori i Kanichi, demaneu disculpes ara mateix. Ho sento, no se'n vagi. No, de debò, faig tard. Amic meu, però així no pots conduir de cap manera. Valdrà més que et quedis. Bé, doncs sí, si no us fa res em quedaré a dormir. Aquests nens em fan posar els cabells de punta. Hauré d'anar de pressa. No hi ha res més que aquestes andròmines. No hi ha res de valor. Ei, esclar, aquest estúpid gos és l'única cosa de valor que hi ha a la casa. Kenichi, desperta't de pressa. Què és això? Nyi-nyi! És ell? Atura't! Nyi-nyi-nyi! Auxili! Però què passa aquí? Nyi-nyi-nyi-nyi! Nyi-nyi-nyi-nyi-nyi! Torna aquí, lladregot! Oh, El vell truc ninja de la catifa voladora! Nyi-nyi! Ah!
fas això al meu convidat? Què passa, Tori? Ei! Per fi el trobem. Però qui és? Hem rebut una denúncia. Aquest cotxe és robat. Però si és un vell amic meu, vol dir que no és un error? Sempre fa servir aquest truc. Fa veure que és un vell amic per poder entrar a les cases i robar. O sigui que era això. No m'estranya que no el pogués reconèixer. Sembla clar que s'ha rifat. Tindran una bona recompensa per haver ajudat a arrestar-lo. Shishimaru, has estat borratxo i dormint tota l'estona a la mona. Ni tan sols t'has despertat quan et volien segrestar. Per tu no hi haurà recompensa. No.